Ahir la nit, l'equip de Sonats del Sud ens vam desplaçar fins a la Selva del Camp fent una parada en un concert molt especial. Tot i la pluja, mica en mica es va anar omplint el pavelló municipal, ja que l'ocasió s'ho mereixia. El Son de la Chama, Jake i Cultrum compartirien més que un cartell un escenari inoblidable, ja que les tres bandes s'acomiadaven de les seves llargues gires per començar a treballar en els seus nous projectes de cara a l'any vinent. Els primers a trepitjar l'escenari van ser El Son de la Chama. Des de la primera cançó fins a l'última, van fer vibrar el públic amb el seu gran directe contundent i energètic. El bolo d'avui l'hem de pensar com cada bolo que fem. L'únic que això, el que dius, ara treballant amb el segon disc i és com un canvi de tot. O sigui, vam deixar una mica de banda tots aquests 2 anys d'aquest bolo i ha sigut a defensar-ho com sempre, però sí que tenim el cap a un altre puesto. Però bé, imagino que continuem fent el que fem, que és sortir, passem-s'ho bé i això, ja treballar, sempre volem ser pejilleros amb el nostre, no? S'acomiadaven del seu primer disc, Consciència, de la millor manera que podien fer, entregant-li al seu públic les seves millors cançons que tant han sonat durant la seva gira. La banda del Camp de Tarragona actualment es troba en ple procés de producció del que serà el seu segon disc. El punt àlgid va ser quan van sonar els primers acords del seu gran hit, Els de Dalt. El Son de la Chama van pintar-nos la vida de colors una vegada més. Ben entrada de la nit, va ser autor d'uns veterans de la música reivindicativa i combativa de les nostres contrades. Jake ens van fer ballar i embogir a crits de les seves lletres i els seus ritmes sincopats. La banda ho tenien clar, aquella nit passaven a l'acció directa. I és que no els hi va resultar gaire difícil, ja que el públic té assumida la seva lluita i quina és la seva banda sonora. El que és el concert ha anat, jo crec que molt bé, la gent tenia ganes de passar-s'ho bé. Nits així, on hi ha tants grups i tantes propostes musicals, la veritat que te sorprèn que la gent vingui i tingui ganes de passar-s'ho bé. I nosaltres estem molt contents de poder pujar a un escenari a fer les nostres cançons i que la gent disfruti tocant la nostra música, que veus allà baix com ballen i com canten, això és una cosa que la veritat que és molt gratificant. El moment de la nit, que va fer entrar novament el públic a les barricades, va ser quan van descarregar tota l'artilleria amb Tornarem, el single del seu darrer disc, Batecs. Mentre anem fent la gira, per exemple aquest any, mentre hem anat fent la gira, hem anat pensant nous temes, hem anat, a casa algú agafa la guitarra, se prova alguns acords, anem al local, els provem, i ara de cara a aquest 2015 estem el que és preparant el nou disc, que és la sorpreseta que tenim per enguany, i molt contents perquè la veritat que es presenta un disc molt potent, molt potent. Tornarem a cantar victòria, tornarem a ser creuen la partida ha començat, la llengua al combat. Tornarem a escriure la història, tornarem a ser més valents. La partida ha començat, la llengua al combat. I ja ben entrada la nit, la cirereta del pastís la van oferir uns grans músics i millor persones, Cultrum. Aquesta gran banda, formada a finals de 2011, presentaven les cançons del seu primer disc, Viu, Somriu, Somia. Tanmateix, van deixar caure alguna que altra cançó del que serà el seu nou disc de cara a l'any vinent. Actualment, la banda Asco Tarragonina es troben tancats a l'estudi enregistrant els seus nous temes.
La veritat és que aquest bolo és una mica, ens agafa una mica contra peu, no? Perquè estem ja a tope amb el nou disc i amb ganes ja de treure'l, però bueno, també ens ve de gust, no, tocar, perquè en definitiva el que ens agrada és estar aquí, no?, gaudint de lo que és la música en directe, no? Sí. I bueno, però clar, estem allò entre dos aigües ara, no?, que diuen. Clar, hem hagut de currar bastant aquesta setmana per recuperar tot el que teníem i fer el bolo antic, no?, de fet, però bueno, tenim al cap tot el nou. El disc nou, pues, podem dir que hi haurà 14 cançons, avui se'n tocaran 4, però que de fet ja les tocàvem abans, i bueno, pues, la veritat és que estem treballant molt i no ens podem queixar de com ens van les coses, estem molt agraïts, no?, amb tot com va. I no sé... I amb ganes de que pugueu escoltar ja el nou, que jo crec que serà potent. Somos igual que aquel, que nosotros, vosotros y aquellos que vivimos y compartimos el mundo, que no somos uno, que ni la piel, ni la forma de los ojos, ni el idioma nos separen de nuestra esencia, que la forma de saltar barreras aquí D'aquesta manera, farien ballar fins a altes hores de la matinada, de manera indiferent, a tots els assistents, tot fent-nos tararejar una bonica melodia per tots els camps.